Hola bonicos i boniques, benvingudes i benvinguts un dia més al meu canal de YouTube. Estic molt contenta, feliç 2018. Espero que hàgiu començat este 2018 en bon peu. El gener és un mes de canvis, de progressos, de nous reptes i d'il·lusió i de motivació. Així que espero que tots vosaltres comenceu este 2018 com jo, en positivitat, en força i un poquet a dieta també, he de dir-vos. Comencem perquè avui vos duc unes recomanacions per a aquest 2018. Vos haig de fer recomanacions de tot tipus, de llibres, de música, de pel·lis, de sèries, d'algun xoc que altre, perquè m'avegia contar-vos un poc què és el que m'agradaria veure este 2018. Així que anem a començar i ho anem a fer en la part literària i vos vaig a recomanar 3 llibres que a mi m'encanten o que m'han agradat molt i que vull que vosaltres ho sapigueu. El primer llibre de tots s'anomena Pàtria, de Fernando Aramburu. Suposo que potser el conegueu, no el conegueu, jo me l'estic llegint, encara no l'he acabat, i tracta breument, no vos vaig a fer així tota la sinopsis, però tracta sobre dos famílies que s'enfronten per uns problemes que passen, però ahí enmig està involucrada ETA. Com la trama és prou dura, enganxa i m'està agradant moltíssim, ja vos contaré quan l'acabe què tal, però primera recomanació. La segona recomanació és el meu benvolgut Yago de la Campa. T'envio des d'ací un beset. Yago de la Campa és un cantautor i escriptor que el vaig conèixer fa com 3 anys per les xarxes socials, per Twitter, perquè ell escrivia molts microrelats. Aleshores jo li vaig demanar un microrelat personalitzat i me'l va fer i me va encantar com ho va fer. Este és el seu primer llibre, el 2017 ha tret el segon llibre, que si me'l voleu regalar, esteu a temps, en febrer és el meu aniversari. I este se diu Viajes a Kerguelen. Són microhistòries, microrelats, i parlen sobretot de l'amor i del desamor. És prou melancòlic, jo soc prou melancòlica, així que mira, me ve com anell al dit, i molt recomanable també. La tercera recomanació literària que vos vaig a fer són 2 llibres de Diego Ojeda. Els Reis Mags són molt llestos i molt sabuts i m'han regalat el Mi chica revolucionaria i A pesar de los aviones de Diego Ojeda. També és un cantautor i escriptor de poesia. Vos he de dir que té molts més llibres, però a poc aniré fent la col·lecció. La veritat és que ja me'ls he llegit en 2 dies, són molt finets. Me'ls llegiria tots els dies una i altra vegada perquè els poemes són espectaculars. Mi chica revolucionaria tiene casi 35. Se hace la dura, va al baño por las mañanas y me abraza sin tanques en los ojos. Es enemiga de la injusticia, diseña mapas, invierte en tiempo, me compra cosas y a veces externaliza nuestros problemas. En sèrio? Els veïns tenen que picar quan estic llegint? Després d'aquestes 3 recomanacions literàries, vos vull recomanar pel·lícules o sèries que van estrenar en este 2018 que m'encantaria veure. La primera de totes s'anomena Ocean's 8. Si heu vist la saga de Oceans, la de George Clooney i Brad Pitt, han tret una nova pel·lícula i ara les protagonistes són les dones. Està protagonitzada per Sandra Bullock i Anne Hathaway, entre altres, i les protagonistes van a realitzar un colp d'altura, així que és molt recomanable. Està el tràiler en YouTube, però pense que l'estrenen en juny d'aquest any, així que encara ens queda un poquet. La segona pel·lícula que m'encantaria veure és la de Animales Fantásticos, també l'estrenen aquest any. L'any passat vas veure Animales Fantásticos, la primera part. Vos he de dir que me va decepcionar un poquet, però al ser de Harry Potter i com jo soc tan fan de Harry Potter, doncs me guanya el cor i jo he d'anar a veure esta Animales Fantásticos, la segona part. S'anomena Animales Fantásticos, los crímenes de Grindelwald, així que anirem al cine a veure-la. I la tercera recomanació no és de pel·lícula de cine, és de sèrie de Netflix que estic molt enganxada i és de la meravellosa Paquita Salas. PS Management, si no l'heu vist, recomanable al 400%, perquè és que és una punyetera ama. Ara, en este 2018, crec que per a febrer o març trauran la segona temporada. Ja estan pujant xicotets avanços que és que me pixe de la risa. Per a dies que esteu aixina de bajón és lo millor, perquè és que jo me la fique i me descollone. I després de recomanar-vos llibres i pel·lícules o sèries, abans de passar a la música, vos vull recomanar un xoc que suposo que moltes i molts el coneixereu. S'anomena La Fallera Calavera.
soc molt fan d'este joc, el vas descobrir este 2017. L'objectiu del joc és molt senzill, has d'aconseguir ingredients per a la paella, guanyar qui aconseguís 5 ingredients. I la veritat és que estic encantada. Hi ha cartes molt gracioses i molt originals. A més, vos he de dir que les il·lustracions són espectaculars i ara vos contaré per què vos estic parlant de la Fallera Calavera. I és que tenim una bona notícia. Els creadors han trauran este 2018 un nou joc que s'anomena Alakazum. Les protagonistes seran 5 bruixers, una valenciana, una catalana, una basca, una andalusa i una galega. I esperem, vamos, que no defraude, perquè és que la Fallera a mi no m'ha defraudat i ja estic esperant a jugar al nou joc, així que ja sabeu. I ara és el torn de les 3 recomanacions musicals. La primera de totes és que els companys de Badebo trauran nou CD el dia 16 de febrer, així que estem esperant ja veure-lo. Han tret un avançament del que serà este CD, han fet la introducció que s'anomena La Por, vos la vaig deixar per així un poquet, perquè la veritat és que m'ha agradat, perquè jo tinc por a moltes coses i suposo que tots vosaltres també tindreu por, i és molt interessant veure-ho. La Terre. Eu sou músico, toco a guitarra e o contrabaixo e o meu maior medo é non poder conseguir as miñas metas profesionais. En segon lloc, els companys d'Auxili també han anunciat que trauen nou CD este 2018. Jo sé d'uno que estarà molt content, el meu germà Andreu Sanfélix, perquè és fan number one, així que encara no han dit dates ni han dit quan van a treure este CD, però bueno, estem ahí a l'espera a veure quan ho fan. I en tercer lloc, no és un CD, però és una gira d'acomiadament, perquè com bé sabreu, i si no ho sabeu, s'esteu assabentant ara mateix, els companys de la Raïd s'acomiaden dels escenaris i faran una gira de despedida durant tot este 2018, així que anirem a algun concert d'ells, plorarem amb ells i els desitjarem que tornen lo abans possible, si és possible, si pot ser. Així que ara sí, espero que aquestes recomanacions vos hagin servit d'algo, o si no, pues mira, per lo menos heu passat un rato entretingudes i entretinguts, que m'encanta començar l'any fent un vídeo, que ja sabeu que si vos ha agradat em podeu donar una maneta cap a dalt, que teniu un vídeo que vaig pujar el dia 30 de desembre d'unes precampanades amb el meu benvolgut Frank Surimi. Va ser una meravella, s'ho passarem la mar de bé i a més varem fer unes precampanades de la terreta. Si voleu veure-les, així vaig vos dir el vídeo i així dalt també. Així que ja sabeu que tinc xarxes socials i que totes aquestes coses que vos dic sempre, que m'encanta començar el 2018 amb tots vosaltres i que ens veiem la setmana que ve en un nou vídeo. Mua!